la borrasca Glòria no ha deixat treva durant tot el dia d'avui. El vent i la pluja han tornat a ser protagonistes, deixant greus conseqüències al seu pas. La bona notícia, la localització de l'home desaparegut ahir al vespre a Vegas, trobat en una boscosa propera a Can Rigol. La borrasca Glòria ha colpejat de forma contundent la comarca del Baix Llobregat. La pluja i el fort vent han fet caure arbres, senyals i tot tipus de mobiliari urbà. A Sant Boi, per exemple, el temporal ha fet caure el pal de senyalització d'aquesta cadena de menjar ràpid. Les tempestes han anegat els carrers i el clavegaram era incapaç d'abastar tota l'aigua que havia de filtrar, generant inundacions que han afectat a carreteres i també a centres educatius, com és el cas de l'Institut Josep Lluís Cert de Castelldefels, que ha hagut de tancar per greus inundacions. Per aigües trencats, carrers embossats per les fulles i els bombers i treballadors municipals fent mans i mànigues per restablir la normalitat. Tercer dia de temporal i la meteorologia continua fent estralls a la nostra comarca. El cap del riu Llobregat ha augmentat molt i l'aigua ha baixat amb molta força, arrossegant troncs i restes de deixalles. De fet, Protecció Civil i com a mesura de precaució ha precintat els accessos a la llera del riu. La nota positiva de la jornada l'ha marcat la localització d'un veí de Vegas que havia desaparegut ahir, L'home, de 82 anys, ha estat localitzat aquest matí, desorientat, però en bon estat. Castelldefels està sent un dels municipis més afectats pels efectes de la tempesta Glòria. Així, tots els centres educatius han tancat aquesta tarda com a mesura de prevenció. De fet, li és Josep Lluís Cert, un dels més afectats, no ha pogut obrir aquest matí a causa de la inundació de bona part del seu espai exterior. Més de 400 trucades ha rebut el Servei d'Emergències de Catalunya des de Castelldefels, el municipi amb més afectacions de la comarca durant aquests tres dies de temporal. L'Escola Garigot, la Casa dels Infants de Gran Via Mar i l'Institut Josep Lluís Cert no han pogut obrir avui. La gran quantitat d'aigua que ha caigut aquests dies ha provocat que una bomba depuradora d'aigua propera a l'Institut Josep Lluís Cert s'hagi espatllat, empenyent l'aigua a l'interior del centre educatiu fins a inundar-ho. Una situació que ha motivat el seu tancament des d'aquest matí. El director del centre, Carles Cortina, explicava avui els estrets provocats per l'aigua. Si veieu aquells arbres que hi ha al fons, podeu tenir una idea del nivell fins on t ha arribat l'aigua. Aquí davant hi ha un banc de color verd, aquest matí no es veia. Per tant, aquest és el nivell fins on t ha arribat l'aigua. L'aigua, degut a la quantitat que hi ha, s'ha filtrat i ens ha provocat una avaria en la instal·lació elèctrica. Sí, suposo que quan això estigui sense aigua s'haurà de procedir a netejar o etcètera, etcètera. Bé, un dany material sí, però tampoc és un dany material irreparable. Jo suposo que això es repararà i ja està. Cortina ha volgut treure ferro a la situació i encara amb optimisme els propers dies, tot esperant una ràpida solució. És difícil preveure el que ens ha caigut. Vull dir, si es podia haver evitat, no ho sé. Jo crec que no, jo crec que són desgràcies d'aquestes que passen quan les condicions climatològiques són extremes. I mira, i suposo que arreu de Catalunya hi ha molts incidents que, eh, bueno, lamentablement, doncs passen i ja està. No hi ha altre remei que enfrontar-los i, i solucionar-ho. Des de la direcció del centre han explicat que demà a les 7 del matí es farà una inspecció per valorar si es pot reobrir el centre i acollir els alumnes a partir de les 9. Sant Andreu de la Barca va activar ahir dimarts el pla d'emergències especials per als casos com els que estem patint pel temporal Glòria. El duprosim es va comunicar a Protecció Civil i s'està fent un seguiment de les possibles incidències que pugui causar el temporal de pluja i vent. El fort temporal que estem patint va fer que des de Sant Andreu de la Barca s'hagués d'activar el pla d'emergències previst en casos com aquest, el Duprocim, el document únic de protecció civil municipal. Un pla per fer front a possibles conseqüències del temporal de Benglòria, que afecta Catalunya des de dilluns, i aquest pla va ser signat per l'alcalde per la seva comunicació al CECAT i, entre d'altres aspectes, contempla com a mesura de prevenció el tancament de parcs i jardins. També, recomanació d'on accedir a zones forestals i es demana no fer desplaçaments innecessaris. A més, des del consistori, fan un control exhaustiu de la situació de guals i punts inundables. Durant les darreres hores s'han registrat alguns incidents com a conseqüència dels efectes del forvent, com la caiguda dels consarbres a zones públiques i privades. Segons ha fet públic el consistori, els serveis municipals atenen durant tot el dia les incidències que es puguin registrar per garantir la normalitat de vida a la ciutat. Davant aquesta situació, el consistori recomana evitar desplaçaments innecessaris, treure tot tipus d'element de terrasses i balcons que puguin volar i prestar atenció en el moment d'anar pel carrer al mobiliari urbà i arbres que puguin representar un perill de caiguda. L'Ajuntament mantindrà el pla actiu fins que passin les conseqüències del temporal de l'Englòria. I ara ens traslladem a Gavà perquè la zona agrícola ha quedat completament inundada a causa del fort temporal. La pagesia preveu pèrdues de fins al 80% dels conreus i reclama un segon cargol d'arquímedes per poder buidar-ne l'aigua a més celeritat. El pas del temporal Glòria per Gavà ha malmès la zona agrícola del municipi. Els camps s'han quedat inundats i des de la cooperativa Grupa Aquària calculen importants pèrdues de fins al 80%. El que es farà mal bé, suposo que un 70 80%, és les, les, les coses petites, que són els espinacs, que tenim molts espinacs, les bledes, la pastanaga, el nap, el raba, tot això es farà mal bé. El calçot, el calçot aguanta més, però pensa que estem en plena temporada de calçot, tenim un, un calçot preciós aquest any, i ara aquestes últimes puges el, mal, el, el, el mes amb molt. Per tal que els camps no es tornin a inundar davant d'un episodi de temporal com el que hem viscut, la pagesia gabanenca reclama un segon cargol d'Arquimedàs. El cargol del Quime és per desaiguar a l'aigua que tenim aquí els camps de, de Gavà. Quan, quan eh, nosaltres ja el vam obrir el dilluns a la nit i la pluja que va ahir la, la va, treure bé, però la pluja intensa que d'això doncs no ha pogut. És un cargol que treure l'aigua cap a la multa i que va cap a la mar. nosaltres necessitem és desaiguar perquè les plantes no tinguin l'aigua a sobre de, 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 dels conreus nostres. De moment, però, a la pagesia no li queda altre remei que esperar que les pluges vagin a menys i que els camps inundats es el més aviat possible per mirar de salvar el que es pugui. Seat tanca 2019 amb el volum més gran de producció des de l'any 2000 a la planta de Martorell, superant el mig milió de cotxes fabricats. Aquesta xifra suposa un increment del 5,4% respecte al 2018, i aquesta dada col·loca Martorell com la fàbrica que més automòbils produeix a l'estat i la segona d'Europa. Martorell torna a estar d'enhorabona amb el volum de producció de Seat durant el 2019. La línia 1, on es fabrica l'Ibiza i l'Arona, va produir 264.854 vehicles, un 14,5% més. La 2, on es produeix el León, en va fer 153.864, un 3,5% menys. La 3, la de l'Audi A1, en va fer 81.287, un 3% menys. El vicepresident de producció i logística de SEAT, Christian Volmer, ha afirmat que Martorell és el cor de SEAT i una de les fàbriques més modernes i competitives de la indústria europea de l'automòbil. La fàbrica de Martorell produeix actualment uns 2.300 cotxes al dia, un cada 4 segons. A la fàbrica hi treballen més de 7.900 treballadors. La producció total de SEAT ha estat de 592.019 cotxes, un 12,12% ,12 més que el 2018. A banda de Martorell, la companyia va produir cotxes a cinc fàbriques del grup Volkswagen, dues a la República Txeca, una a Alemanya, una altra a Portugal i la darrera a Eslovàquia. A més, a la planta alemanya de Zwickau es van fabricar les primeres 22 unitats del presèrie del nou vehicle elèctric Alborn. El Aquest model es presentarà el 2020 i serà el segon vehicle del grup Volkswagen fabricat sobre la plataforma MEB. Llum Verda, un conveni entre la Fundació Acbar i Viladecans per fomentar l'acollida i la integració de persones refugiades. La Fundació aportarà més de 38.000 euros per contribuir a aquest projecte municipal que treballa amb persones refugiades de diferents països en situació de conflicte. 38.850 euros per un projecte impulsat per Viladecans per donar suport a persones refugiades procedents de països en situació de conflicte. Aquest és el compromís que ha adquirit el consistori Viladecanenc amb la Fundació Akbar, que donarà aquesta aportació econòmica. L'acord es va formalitzar la setmana passada en una reunió entre l'alcalde de la ciutat, Carla Ruiz, i Ignacio Escudero, director general d'Acbar. Aquest projecte de Viladecans va néixer l'any 2018 amb l'objectiu d'aprofundir en el projecte el procés d'inserció laboral d'aquestes persones refugiades. El marc d'actuació es distribueix en diverses accions, com el foment de l'autonomia, la iniciativa personal, la responsabilitat, la gestió d'espais i la convivència. Com explica el consistori, aquesta inserció social implica afavorir la participació activa a la vida del municipi Baix Obregatí, facilitant, per exemple, l'accés a l'habitatge per fomentar l'arrelament al territori i garantir la dignitat de la seva vida. La Fundació Agbar també té acords amb Sant Feliu de de Llobregat i Sant Boi, per afavorir la situació de les persones refugiades al Baix Llobregat. El Mobile World Congress aterrarà del 24 al 27 de febrer convertint la ciutat com tal en l'epicentre mundial del sector de la telefonia. I aquest gran esdeveniment sol anar acompanyat de l'amenaça de vagues en el sector del transport. Encara que l'amenaça dels treballadors d'abusos està a hores d'ara congelada, espera de negociar amb TMB, hem sortit del carrer per pensar què en pensa la ciutadania de l'aglomeració de vagues en coincidència amb grans esdeveniments. Queda poc més d'un mes per l'aterratge del Mobile World Congress, l'esdeveniment amb més impacte mediàtic que acull la ciutat de Barcelona. Després de la ferma aposta que ha fet el conseller delegat de la GSMA, John Hoffman, per la ciutat com tal, rebutja en el president de Madrid que proposava la presidenta de la comunitat Isabel Díaz Ayuso al Mobile World Congress que se celebra a Barcelona des de l'any 2006, pensa quedar-se a la capital catalana. Però en quines circumstàncies tindrà lloc? Ja és tradició que els treballadors del transport públic aprofitin l'impacte mediàtic del gran esdeveniment perquè les seves demandes de millores laborals tinguin més cobertura i, per tant, pressió. En aquest aspecte, cal assenyalar que encara que els tres sindicats d'Autobusos, UGT, el CIT i Comissions Obreres havien anunciat jornades de vagues durant el Mobile World Congress, han aconseguit apropar posicions amb TMB i donaran un marge de 15 dies per desencallar la negociació del conveni col·lectiu i decidir si van a vaga o no. Nosaltres hem sortit al carrer per conèixer ya convivan los a que estas aturadas reivindicativas en el mar de las grandes hasta mañana pues es un poco un poco chantaje pero bueno es, no sé tenían que ir a los políticos y allí al final siempre pagamos lo mismo Hombre, pues la verdad es que hace daño a la gente y o no nos afecta bastante a las personas que trabajamos se supone que debemos apoyar para que salgamos adelante no ir para atrás no yo creo que no está bien. Supongo que es el método de dar sus motivos, pero claro, afecta a otros sectores que no, no está bien para la ciudad. Siempre toca al, al trabajador y al que utiliza el transporte público, al final siempre se acaba viendo el afectado. Pero bueno, supongo que darán huelga por algún motivo en concreto y justificado. Hi ha qui es mostra més empàtic amb la reivindicació dels treballadors i qui s'atreveix a plantejar altres alternatives que no perjudiquin tant la classe treballadora. Creo que precisamente si las hacen, hacen bien de hacerlas ahora, hay que hacerlas cuando molestan, si no, tampoco tienen tanta repercusión. Teniendo en cuenta ahora el cambio que han hecho con las tarjetas de transporte, pues podrían abrir las puertas, por ejemplo, y que la gente pudiese entrar sin, sin tener que picar la tarjeta. Eso estaría mejor, la verdad. Els taxistes han retirat la seva amenaça de vagar prevista pel Mobile World Congress perquè estan, diuen, molt satisfets amb el nou registre del govern per les BTC. El papiol compta amb un nou raconet que ha deixat l'enderrocament de l'emblemàtic edifici del segle XVIII que la titona. El descobrim. El papiol compta amb un raconet nou des de fa pocs dies. Una placeta provisional situada al lloc on fins al novembre hi va haver la casa coneguda com Cala Titona, un immoble que es va haver d'enderrocar perquè amenaçava perill de ruïna imminent, ens vam donar compte que gràcies a això vam poder detectar que la casa veïna estava també amb una greu patologia estructural i igual sense detectar-ho perquè no es veia, perquè eren les parets com si haguéssim interior, si no es veia, doncs tenia una gran esberla, igual hagués esfondrat també algun dia per accident. El consistori del municipi va dur a terme l'enderrocament a finals del mes de novembre que a la Titona s'ubicava al nucli històric, exactament al número 22 del carrer de l'Abates Carrer, i l'Ajuntament la va ratar quan els darrers propietaris van morir. Ara s'ha creat un espai diàfan amb bancs i vegetació que podem trobar passejant entre els peculiars carrers del Papiol. A l'Hospitalet, l'Ajuntament ha obert quatre punts d'assessorament energètic per sensibilitzar conscientitzar i orientar la ciutadania en assumptes relacionats amb el consum d'energia, com ara comprendre les factures d'aigua, gas o llum i conèixer les bonificacions i les tarifes més apropiades i també per donar suport a la tramitació dels ajuts la Glòria és l'encarregada en el punt d'assessorament energètic que hi ha a l'Oficina d'Atenció Ciutadana d'informar, sensibilitzar i conscienciar els ciutadans sobre l'eficiència energètica, a més d'atendre a les persones amb pocs recursos que tenen problemes per assumir les factures de les companyies de serveis. La gent gran i els immigrants són els principals usuaris d'aquest servei, persones que es troben en situacions complicades que s'han tallat el subministrament de la llum o de l'aigua. És un tipus de persona, bàsicament, ancianos. ancianas eh, y también muchos migrantes que están viviendo en situaciones realmente difíciles. Personas que, por ejemplo, pues, eh, les, eh, les han cortado la luz o que les han cortado el agua. Eh, sobre todo esto ocurre con los migrantes, no tanto con las personas que, eh, que son, son de aquí. Orientar la Ciutadania en assumptes relacionats amb el consum d'energia, com ara comprendre les factures de la llum, aigua i gas o conèixer les bonificacions i les tarifes més apropiades, són altres dels subjectius d'aquest servei. Nos dedicamos a dar informació a la ciutadania per ajudar-les a entendre la factura de llum, aigua i gas, que no sempre és fàcil comprendre les explicar-les els seus drets a nivell, bueno, com consumidors energètics y darles unos pequeños consejos para entender cómo y dónde consumimos energía en nuestras viviendas para, a así poder llegar a tener ahorros. Ahorros por una parte económicos, pero también medioambientales eh, traducidos en emisiones de CO2. A més, es dona informació sobre les auditories energètiques que ofereix l'Ajuntament a les llars perquè la ciutadania sigui coneixedora de com i on consumeix l'energia, així com les diferents opcions per reduir aquest consum. I també a l'Hospitalet, l'Institut Rubé i és el primer centre de la ciutat on es du a terme el programa Aprenem Famílies en Xarxa. La iniciativa, impulsada per Casa Àsia i FAPAES, ajuda a pares i mares d'origen cultural divers a conèixer la llengua de la mà dels joves de l'Institut. La Renuca aprèn castellà i ho fa de la mà de la seva filla. Ella és una de les alumnes que participa en el programa Aprenem Famílies en Xarxa para el uh, tu... Tutora. tutora. L'Institut Rubió Llors és el primer centre de la ciutat on es du a terme aquest programa i l'objectiu és ajudar els pares i mares a aprendre l'idioma. Les mares que, que venen de fora, que els hi costa molt el castellà i que els seus alumnes estiguen a l'institut o a l'escola, doncs que també tinguin protagonisme i que puguin aprendre el castellà sense cap problema i que es puguin comunicar perquè Siempre tuve a abagadas que, que no saban com comunicarse, como en Almecha, y dirle al, al ducto: Es que han em fama en la pancha. Y son cosas tan básicas para nosotros que, que para él se, sí cuesta mal. Yo aprendo eh, aquí este clases eh, y castellano. Sí, eh, me gusta. Estoy trabajando aquí un poco, pero para escribir, más, eh, para escribir mejor. porque hablar, yo hablo poco, hablo poco mejor. I ho fan de la mà de la jaula. Ella estudiava l'any passat a l'Institut Rubio Llors i ara hi ha tornat per ajudar els pares i mares. A més, alumnes del centre també hi participen com a voluntaris per convertir-se en els professors dels seus familiars i veïns. I les mares tenen els seus profis-profes, que són eh, alumnes de l'institut en, algun, en alguns casos, bueno, que hauria de ser així, que és el seu fill o la seva filla que li ajuda a estudiar, a practicar, a fer els exercicis que anem fent. I, per tant, això, això és una atenció individualitzada i ajuda molt a que cada, cada mare agafi el seu ritme i que vagi ella com es senti, com es senti més a gust. Me gusta ensenyar a la gente, o sea, a las madres que aprendan un poco, porque como que yo ya sé hablar, es necesario para a otras, otras personas que que és pues, una ajuda per a ells. Les classes es fan dos dies a la setmana i participen una desena de mares. L'objectiu és que el programa també arribi a l'Institut Eduard Fonseret. I de nou en clau d'educació, però ens traslladem ara a Castellbida, de Rosanes, on la Regidoria d'Igualtat i Diversitat Sexual i de Gènere ha lliurat a l'escola llibres sobre aquestes temàtiques. i ha lectures adaptades a totes les edats, des dels nens i nenes d'educació infantil fins al cicle superior de primària. L'Escola Mare de Déu de Montserrat de Castellví de es disposa des d'aquesta setmana de 12 lectures sobre igualtat i diversitat sexual i de gènere adaptades als diferents grups d'edats de l'alumnat, des d'educació infantil fins a sisè de primària. La iniciativa de proveir al centre amb aquest material ha estat de la Regidoria d'Igualtat i Diversitat Sexual i de Gènere de l'Ajuntament, amb l'objectiu que el centre pugui disposar de material de divulgació i sensibilització a l'entorn d'aquestes temàtiques per posar a disposició de l'alumnat i treballar a nivell didàctic. L'encarregada del lliurament de les lectures al centre ha estat la titular de la regidoria, Vicky Castellanos, que ha fet entrega a l'escola de quatre lots de tres llibres cadascun, dividits per tres grups d'edat. Per part del centre, la recollida l'han fet a les professores responsables de la biblioteca de l'escola, que han agraït aquest material de lectura facilitat pel Consistori de Castellví. Demà dijous obre la nova edició del Festival de Cinema Asiàtic al Cine Baix de Sant Feliu de Llobregat. El cicle, que s'estendrà fins dilluns 27, servirà per projectar 17 pel·lícules que aproparen als espectadors la realitat de 12 països diferents. El Cine Baix de Sant Feliu de Llobregat acull del 23 al 27 de gener una nova edició i ja en van 13 del Festival de Cinema Asiàtic, durant cinc dies, a les sales del cinema Sant Feliuenc, es viatjarà per 12 països diferents del continent. Es podran tornar a veure èxits de la cinematografia asiàtica de l'any passat i, a més, el festival portarà a Catalunya l'estrena de quatre pel·lícules. Farem 17 pel·lícules de 12 països en cinc dies. La idea és que portarem pel·lícules de Mongòlia, de Xina, de Corea del Sur, de Singapur, d'Afganistan... És a dir, intentem que hi hagi una gran diversitat per poder mostrar aquest tipus de produccions o de què, del cinema que es fa en aquests països que, que és un cinema que no arriba amb la distribució comercial. Més enllà de les cintes, s'han programat tres xerrades a càrrec dels periodistes Maribel Izcue, Javier Borra Sarumí i Mónica Prieto, on es presentarà i debatrà la situació de diferents racons del continent asiàtic. Aquest tipus de cinema i aquest tipus de, de cultures, aquest tipus de conflictes i aquest tipus de formes de viure que es pugui plasmar amb els propis actors dels maquets països del que són procedència. La inauguració tindrà lloc dijous 23 de gener amb la projecció a les 19.30 de The Farwell de Lulu Wang i l'entrada serà gratuïta. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passin molt bona nit.